dos joves de 20 anys i de nacionalitat alemanya han tingut un accident de coet quan transitaven per la carretera del Cap Blanc a Mallorca. El conductor es troba en estat crític i el copilot en estat molt greu, tot després de sortir de la via sense intervenció de cap altre vehicle. Han caigut per un desnivell de 3 metres i s'han estavellat contra uns arbres. L'accident ha estat a les dues i mitja del migdia a l'altura de la urbanització de Mayores.